Abbie Lincoln, Nina Simona i Billie Holiday van ser homenatjades i reinterpretades per la veu de Celeste Alias i la guitarra de Santi Careta. El duet de jazz va actuar al Centre Cultural de Cardedeu la nit d'aquest divendres passat. Alias va cantar cançons com God Bless the Child, My Baby Just Cares for Me o Throw It Away en un escenari reduït i elevat del públic, que seia, bevia i gaudia de l'espectacle amb un to més càlid i pròxim que de costum. També s'hi van projectar fotografies de les tres divas del jazz, que reviviren gràcies a aquest duet. El jazz demana passió, i amb només una veu és difícil compartir aquest sentiment. Per això, Alias no estava sola. Acompanyada de la guitarrista Santi Careta, van fer ballar, cantar, emocionar i fins i tot plorar al públic.